Així ha quedat el passadís d'entrada a la sala de plens de l'Ajuntament de Granollers. El motiu, l'audiència del Consell d'Infants, i és que en guany els nens i nenes han proposat fer un Consell apte per a infants, mitjançant l'anàlisi, la participació, la transformació i l'emoció. Això simbolitzava com tot l'esforç que hem fet per arribar fins a fins aquí a l'audiència. I cada senyal que trobàvem de trànsit doncs, representava una parada, una, una parada que havíem fet per explicar o per tractar un tema. Durant aquest any, els consellers han treballat l'encàrrec que van rebre de l'Ajuntament, reflexionar sobre el propi funcionament del Consell d'Infants. Així han analitzat la comunicació i l'audiència, fent palès que volen que el Consell d'Infants es conegui més. També han fet memòria de la feina feta durant l'any, com el discurs de benvinguda als Reis Mags d'Orient, on van recordar els 10.000 infants refugiats siris desapareguts. Cada escola eh, va fer un discurs, un poema o una cançó que els hi faríem als Reis i agafar, eh, quan vam vindre al Consell d'Infants vam agafar una sèrie de paraules que tenien que sortir seguríssim al, escrit, que els hi presentaríem als Reis. El Consell d'Infants també ha proposat donar continuïtat a aquest ens per tal que pugui existir un Consell no només d'Infants, sinó també de joves, fent-lo extensiu als cursos corresponents a l'ESO. La veritat és que és una demanda que ja venia, s'havia fet en alguna altra ocasió i és una proposta que, que dins, del, dins del Pla d'Actuació Municipal doncs, també també recull, per tant, doncs, treballarem amb aquesta línia. L'alcalde ja ha fet l'encàrrec també en el la regidora de Joventut, el regidor de Participació i a mi, no? com a regidor d'Educació, de, i en aquesta línia treballarem. Un cop finalitzada l'audiència, Josep Maioral ha acompanyat els consellers al despatx de l'alcalde i també al balcó de l'Ajuntament, des d'on els infants han pogut veure la porxada des d'una perspectiva ben diferent.